De totes les coses que han estat més importants per mi, la UNESCO, la OCDE i tot això, jo en realitat vaig començar la meva vida com a professor. De fet, vaig començar com a nadó, no? Com a nen petit. Però la vida professional sí que la vaig començar com a docent i vaig donar classes a escoles de francès i alemany, malauradament ni català ni espanyol, però sí que vaig ensenyar en educació primària i secundària durant 5 o 6 anys a francès i alemany abans d'anar a la universitat. Així doncs, les memòries, els records que tinc sobre la docència i l'aprenentatge venen sobretot d'aquella experiència de ser mestre, de ser professor, aleshores. One of these wonderful things that helps me to change the slides just like that. The question I've asked teaching. La pregunta que ens fem sobre el futur, de com serà el futur per la professió docent, perquè no sempre la fem bé, diguéssim, però per parlar del futur, ara, el present, pensar en on som ara, aquí i en altres països, pel que fa a què podem fer a partir d'aquí, perquè si algú ens demana indicacions, jo li diria, si jo fos vostè, no hauria començat des d'aquí. I és cert, si decidíssim un sistema d'aprenentatge i docència per a nens i adolescents, no hauríem començat des d'aquí, hauríem començat des d'algun altre lloc. Per això ens enfrontem al que la OCDE en diu la paradoxa essencial, que l'educació és per excel·lència una inversió de llarg termini, un desenvolupament de llarg termini. Però vivim en un món, en què estem dominats pel pensament de curt termini, per les preses de decisions a curt termini. I aquest és el cas, de fet, de la majoria de països europeus, o la majoria de països, de fet, que els governs canvien cada 4 o 5 anys, i els governs volen deixar empremta en aquests 4 o 5 anys. I si vas a un país com Singapur, que és clarament una dictadura, tanmateix, ells pensen més en d'aquí 10, 15, 20, 20, 25 anys. Quan jo vaig estar el 1997 a Singapur, parlaven, de fet, de planificar de cara a 10, 15 anys més enllà, perquè saben que els canvis triguen i que cal pensar en el llarg termini i no només en els mandats dels governs, en els pocs anys en què estaran i volen deixar fer-se una reputació. Hem de mirar al començament algunes de les tendències globals més importants que emmarquen el que passa amb la professió docent, el que passa amb les escoles, i per descomptat tenim un nou paisatge econòmic i de desenvolupament. Parlem d'economies intensives en coneixement, economies de serveis. Ara la mà d'obra manual canvia cada cop més cap a les empreses, cap a les organitzacions on els coneixements, el coneixement és la divisa, és la moneda de canvi. També veiem en països de tot el món, molt marcat per exemple Anglaterra o als Estats Units o tot arreu, de fet, una bretxa creixent entre els que tenen més i els que tenen menys, una distància creixent i noves diversitats. Fa poc parlava a Londres amb un cap d'estudi d'una escola a Hammersmith, que és una de les àrees més pobres de Londres, i deia que no podia comptar que les coses fossin iguals d'una setmana a una altra, perquè venien estudiants somalis, estudiants d'Europa de l'Est, i la població de l'escola canviava constantment. No es podia donar res per suposat. Tenia noves diversitats constantment. 72 en aquella escola es parlen 72 llengües diferents. És a dir, que aquestes són una mica les condicions en què vivim ara. Vivim amb el que se'n diu tecnologies transformadores. I la diferència entre les noves tecnologies és que els usuaris, els joves, són els que creen el contingut. Són els joves
els que creen el coneixement en aquesta generació en què vivim. No sempre un coneixement nou i magnífic, però sí sempre bastant innovador. Havia llegit, em sembla que era una cosa d'un estudiant anglès que havia inventat titulars per a diaris, com es podien agafar els diaris i reduir-los al contingut essencial només amb un paràgraf, i Google em sembla que li va pagar, crec que van ser 15 milions de lliures, un estudiant de secundària, un estudiant que havia creat una nova forma, diríem que és força excepcional, però trobem gent així, joves a les nostres escoles, que estan molt per davant de nosaltres com a docents i aprenem també d'ells. També vaig estar, per exemple, ahir a París amb la meva neta, que té 4 anys, i ella m'ensenyava. No, no, avi, això no es fa així, es fa així. És molt millor que jo en certes coses amb 4 anys, amb la tecnologia, bàsicament. Així doncs, les connexions i els valors socials canvien. O la vida domèstica, per exemple, com canvia la vida de les famílies. Ho podem veure al meu article. La vida domèstica familiar és molt diferent als diferents països, però tot el teixit, de fet, familiar, social, està canviant. Si han llegit Mark Twain, Tom Sawyer deia que el que ens porta problemes no és el que no sabem, és el que creiem que sabem, però no és així. I crec que molt sovint, sobretot amb els nostres polítics, sovint estan molt segurs del que saben, però no és així en realitat. I això ho puc dir obertament, i tant me fa que denunciïn davant de Michael Gove, el ministre neandertal d'educació que tenim a Anglaterra. No a Escòcia, que és d'on jo vinc, però sí a Anglaterra. Michael Gove pensa que totes les coses que ell va aprendre quan anava a l'escola, els noms de les muntanyes, dels rius, recordar dates, això és el que els nens haurien d'aprendre, perquè això és el que ell va aprendre quan va a l'escola. I està tan distanciat del que passa al món real, del que passa a les escoles i del que és important ara per als docents. La definició de locura, no sé si algú la sap, de bogeria, la definició de bogeria, jo els hi diré. La definició de bogeria és seguir fent la mateixa cosa i esperar resultats diferents. Si estem fent A i no funciona, i aleshores canviem a B, fem una cosa diferent i tampoc no funciona, no tornem a provar A, perquè A ja vam veure que no funcionava. Hem d'anar cap a C, però no anar tornant enrere a l'edat mitjana, quan els nens eren meravellosos i tot era fantàstic i els pares cooperaven i el món era meravellós. Ho recorden? Perquè jo no recordo aquesta època. I ens veiem enfrontats a aquest fenomen que en diem lock-in, no està tancats a dins. Estem tancats a dins d'aquestes expectatives dels governants, dels pares. Quan jo anava a l'escola, això estava bé, no? Diuen els pares. Fèiem tot això, no hauria de ser doncs l'escola igual que era abans, fa 25 o 30 anys. Què fan aquests mestres d'avui en dia, aquests docents? I el problema és que això té un gran llegat d'expectatives de com haurien de ser les escoles, aquestes escoles totes iguals, en què tots fan el mateix. I aquestes expectatives són molt potents, molt poderoses, i òbviament els governs juguen amb aquestes expectatives, sobretot dels pares o de les persones que miren enrere els bons temps, entre cometes. I el sistema educatiu i els docents han de mirar com portar els pares cap a la nova situació, cap a entendre la naturalesa dels canvis, la naturalesa de la pedagogia, i així s'aconseguirà aquesta aliança crucial
entre els docents i els pares, aquest triangle clau dels alumnes, pares i mestres i docents, que crea un aprenentatge eficient i efectiu. Estem tancats dins d'aquestes expectatives, estem tancats dins la globalització també, estem tancats dins de la competència global, internacional, i si els digués quin és el país al principi de la taula, el primer de tots, diguéssim, el millor país en educació, el que està al principi de la lliga, cap on miraríem? Cap a Espanya, potser? No? Podria ser, però no. Hauria de ser, però no. Sí, Finlàndia. I tant, està al principi de tot. Abans també Singapur, hi havia també Taiwan, hi havia Hong Kong, Corea del Nord, no, Corea del Sud, més aviat, Corea del Sud, oi? Va canviant també per aquesta carrera mundial, però els finlandesos, els xinesos ja no en parlen, perquè vaig estar en un congrés i vaig qüestionar el mite i no els va agradar. Però hi ha moltes coses també sobre el finlandès, sobre la llengua. És un accés permet un accés fàcil, per exemple. A més, és un país molt homogeni, no té, com altres països, 30, 40, 50 grups ètnics diferents. A Finlàndia, les dones no es podien casar si no sabien llegir la Bíblia abans. És a dir, que hi ha un gran grau d'alfabetisme, d'alfabetització entre les dones, per començar. No vol dir que Finlàndia no faci les coses bé, però que hi ha més coses que s'han de tenir en compte. Als Estats Units, per exemple, no ho fan gaire bé, però si s'agafen alguns grups ètnics concrets als Estats Units, sí que ho fan molt bé. És a dir, que s'han de confrontar les dades amb un cert grau d'escepticisme, també. Una altra cosa, també, és que els docents finlandesos estan molt ben pagats. És un dels millors llocs per viure, si ets docent. És a dir, que totes aquestes coses influeixen i són part també d'aquesta globalització. Molt bé, si mirem el passat i el que sabem de la recerca, de la investigació, això és d'Andrew Schleicher, que ara és vicedirector de l'OCDE, ell parla del passat d'alguns alumnes amb els nivells d'habilitats cognitives, jerarquies, divisió del treball, responsabilitat, sobretot cap a les autoritats. Després parla del que sabem dels sistemes més eficaços, en què tots els alumnes estudien amb alts nivells, aprenen formes complexes de pensament i de funcionament. També els professors són treballadors amb alt nivell de coneixement professional, tenen també una diversitat de carreres diferenciades, col·legiades, i també tenen una responsabilitat, és a dir, hi ha una responsabilitat envers els iguals. Com ho diuen, accountability en anglès, aquesta transparència, aquesta responsabilitat o rendició de comptes. És el mateix concepte, suposo, aquesta rendició de comptes, doncs, però els polítics, per exemple, consideren que això és un nivell més amunt. Si ets professor, has de rendir comptes al director, si ets director, has de rendir comptes al consorci, al departament, etc. Doncs també volem una rendició de comptes que no sigui jeràrquica, sinó que sigui lateral, que s'hagi de rendir comptes amb els col·legues, entre els docents, o fins i tot cap a baix, envers els alumnes i envers els pares. Això és el primer que hi ha al meu llibre, aquest procés cap a baix i lateral, i no només cap amunt. Perquè si això es fa bé, aquesta rendició de comptes amb els col·legues, amb els pares, amb els alumnes, és molt més probable que cap amunt també estigui bé.
però aquests treballadors professionals o aquests treballadors amb coneixements professionals d'alt nivell, això són el que han de ser els professors en el millor dels sistemes. I què significa això? Doncs el que fan els bons docents és buscar i crear nou coneixement. Els docents són creadors de coneixement, no només són difusors de coneixement, no només el passen al coneixement, sinó que el creen. I en aquest entorn actual creen els coneixements conjuntament amb els alumnes. També la meva neta de 4 anys, per exemple, està creant coneixement contínuament, és increïble. Fa preguntes, és filòsofa. Li encanta la lògica, fa preguntes que mostren un entusiasme meravellós, un qüestionament de crear nou coneixement, i crea coses, em diu coses que jo no coneixia. Així doncs, hem de treballar amb els nens, hem de treballar amb els col·legues per crear nou coneixement, hem de treballar a partir dels estudiants i amb ells, i em sembla que tot això és crític. A més, cada cop és més difícil tenir el temps per implicar, per entaular converses amb els col·legues, per exemple, perquè hi ha molta pressió, però la meva recomanació als governs, i vaig estar durant 4 anys assessorant el govern de Tony Blair, és crear aquest espai, crear l'espai perquè els professors, els docents, tinguin aquest espai de conversa amb els seus col·legues, perquè és aquí on més aprenen. D'aquí aprenen més els docents, ho saben? D'aquí aprenen més els docents del govern, dels caps d'estudis, no? Dels seus iguals, dels seus col·legues, això ho sabem. Els docents aprenen dels docents, els mestres aprenen dels mestres. Per això s'ha de crear l'espai perquè els docents tinguin l'oportunitat de planificar classes junts, per exemple. Això, per exemple, ho tenen molt bé a Hong Kong. Tenen aquest sistema de docència col·laborativa. Tots els docents han de treballar unes estones amb altres docents, amb altres professors, han de planificar classes junts i després donen les classes i observen com dona la classe l'altra i donen un feedback, una reacció, i a més de l'1 al 4 fins i tot s'avaluen. Doncs m'agrada la creativitat, o m'agrada quan has fet servir la tecnologia, o m'agrada, etc. Però em pregunto si potser hauries d'haver donat més oportunitat als nens per aportar coses. I això de l'1 al 4. També comentar i criticar l'avaluació de la feina dels alumnes i la naturalesa d'aquesta avaluació. Quan els alumnes escriuen, redacten o fan música, el que sigui, parlar de com s'avalua això. Si ets professor d'anglès, de castellà, de matemàtiques, què diries, per exemple, d'aquesta feina que ha fet l'alumne? I aquest alumne en aquesta classe fa una feina fantàstica, però en canvi en la teva no sembla així. Com podem entendre, doncs, la naturalesa de la feina dels nens? Doncs amb aquesta codocència. Ho hem fet mai, això? Aquesta codocència, donar classes conjuntament amb algú altre. A mi m'agrada fer això, donar classes conjuntament amb algú altre, perquè aleshores pots fer una passa enrere i pots avaluar i pots col·laborar com a equip, treballar conjuntament, i això és tremendament important si tens, si disposes de l'espai per fer-ho, és clar. I després, òbviament, hi ha el que diem els amics crítics. Els amics crítics, algú que és un amic, primer de tot, però que et pot oferir una crítica valuosa, que ve primer com a amic i, en segon terme, com a crític. S'han perdut aquí les fletxes, però bé, per donar una mica la idea, tenim aquest grup que és de pensament futur, és un grup Future Thinking, un grup escocès, òbviament, que s'ha reunit per reflexionar sobre el futur. I són molt realistes perquè comencen des de la situació present, el que en diuen horitzó 1, l'estabilitat i predictibilitat del present, les infraestructures fixes, la mesura clara d'èxit, els exàmens, etc., les avaluacions que fan aquí, també les proves a curt termini, el que ells en diuen collites, més que no pas arbres, que serien les proves a llarg termini, i després l'horitzó 3, que és on volem arribar,
dinàmic, emocionant. Què passa amb la incertesa? No sabem què passa, però això és bo, la incertesa també. Espais flexibles, creatius per als docents i per als joves, mesures emergents d'èxit, no confiar en les mesures antigues que estan desgastades, però com podem mesurar en aquest nou món l'aprenentatge dels alumnes? Hem de tenir noves mesures diferents i després aquestes proves a llarg termini, és a dir, els arbres i no les collites anuals. Però això ens porta també a aquest dilema de l'espai que veiem al mig, que és com passem de l'horitzó 1 a l'horitzó 3, el futur i el present. Hem de treballar envers aquesta visió, envers on volem arribar, però com anem des d'on estem ara? A través d'aquest espai del dilema que en diem al centre. A Cambridge hem desenvolupat, des que vaig arribar allà 13 anys enrere, el 2000, vam començar a treballar en un centre que en diem Leadership for Learning, lideratge per l'aprenentatge, i quan parlem de lideratge no ens referim al director de l'escola ni al cap d'estudis, al cap de professors, per dir-ho així, sinó qualsevol que tingui un paper de lideratge. Parlem de lideratge dels docents. Els docents són líders. Són els líders per excel·lència. Molts joves són també líders. És a dir, que quan parlem d'aquests principis de lideratge per l'aprenentatge, parlem d'aquest lideratge distribuït. Però els cinc principis que hem portat també a Ghana ara estan integrats allà, per exemple, les polítiques governamentals d'educació a Ghana, i és magnífic veure com estan avançant amb aquests principis. El primer és una especial atenció a l'aprenentatge. Sembla obvi, això és el que hem de fer, se suposa, com a docents. L'aprenentatge ha d'estar al cor, al nucli de tot el que fem, però sempre hem de tornar a la qüestió de l'aprenentatge. I no podem fer aquesta pregunta, de fet, fins que no coneixem les condicions per l'aprenentatge. Quines són les condicions per un aprenentatge òptim? Quines són aquestes condicions de l'aprenentatge? Les que tenen aquí, per exemple, estan bé? Hi ha bones condicions per l'aprenentatge? Diu que no? Potser no. Vaig ser a Rotterdam, Holanda, a començament de curs. I vam anar a una escola, hi havia un professor holandès, i era el primer dia del curs, i deia, jo el primer dia del curs, quan arriben els nens, els dic, mireu, aquesta és la nostra classe, és tot el que tenim, és la nostra classe, però vull que passeu aquest primer període explorant-la, si és un bon lloc per aprendre. Mireu bé els pupitres, obriu armaris, calaixos, jugueu per aquí i veieu si podem crear aquí un bon entorn per l'aprenentatge. I això els donava també un sentit de propietat, òbviament, als alumnes, per saber què és el que es permet aconseguir un bon aprenentatge. A Anglaterra tenim Sir Alan Stiart, un cert. L'han fet com el zar de l'aprenentatge pel govern perquè té l'escola més exitosa, de més èxit a Anglaterra. Jo vaig estar fent recerca, i està el llibre, de fet, poden llegir el que jo penso de la seva escola, perquè ell es passejava per l'escola, era una gran figura, 2 metres d'alt, 3 metres i mig d'alt. Es passejava per allà i deia, com pot ser que els alumnes aprenguin si no miren tots cap endavant, cap a la pissarra? Com pot ser que no estiguin mirant cap endavant, cap al professor? I obtenien molt bons resultats. Jo estava fent una recerca sobre aquesta escola i vaig parlar amb molts estudiants que deien, tornem de la universitat i veiem que en realitat no ens van ensenyar a aprendre, ens van fer un mal servei, ens donaven totes les coses mastegades i aprovàvem els exàmens, però arribàvem a la universitat i veiem que no sabíem aprendre, perquè mai no ens van ajudar a responsabilitzar-nos del nostre aprenentatge, amb unes condicions per optimitzar l'aprenentatge, creant un diàleg. Saben com deien els grecs? La dialogos. I també discussió, discutere, trencar en bocins. Com podem tenir aquest diàleg, aquesta conversa?
I també amb el lideratge, de vegades pendent pensem que és la persona heroica que està en la cúspide de l'organització i no pensem en el lideratge dels estudiants, dels alumnes o dels docents. Un col·lega meu, per exemple, David Frost, que sempre ha treballat en docència i que treballa en molts països d'Europa de l'Est. I és increïble quan dones als docents la possibilitat d'exercir el lideratge com poden canviar les coses. És el que parlàvem d'aquesta rendició de comptes recíproca. Hi ha una cita de John Murphy de fa un temps que deia que el lideratge s'exercita no en la cúspide de la piràmide organitzativa, sinó en el centre de la teranyina de relacions humanes. El centre és aquí on funciona el lideratge d'aquesta xarxa. No és res individual, sovint és compartida. Els docents, per exemple, quan s'emporten a fora els alumnes, això ho feien, per exemple, quan jo estava treballant de docent, vam anar amb una d'aquestes excursions i un nen va caure al riu. I qui va exercir el lideratge? Un dels docents que va saltar al riu i va treure el nen. No va anar el director ni va anar el cap d'estudis. El lideratge l'exerceix en els moments les persones que no tenen autoritat formal. I en una escola anglesa també, per exemple, en una sala de personal, veia com la gent estava allà prenent cafè i te, i hi havia un professor nou que se'l veia angoixat. Una professora que estava molt angoixada, que no estava contenta. Doncs qui va anar allà a tranquil·litzar aquesta col·lega? Doncs un dels seus col·legues, algú que es va adonar que estava angoixada. Això és el que fan els professors entre ells. Tornem a l'OCDE. El repte global de crear una professió rica en coneixement en què les escoles i els docents tinguin l'autoritat d'actuar el coneixement necessari per fer-ho de forma sensata i accés als sistemes de suport efectius. Això és de fa 4 anys. Vull també destacar això, la professió rica en coneixement, i que no és un coneixement només sobre el tema, sobre el que ensenya, sinó un coneixement sobre pedagogia, un coneixement sobre aprenentatge, un coneixement sobre com funcionen les organitzacions i tenir l'autoritat per actuar com a docent. Com a docent teniu aquesta autoritat per actuar i l'accés també a un sistema de suport efectiu. Teniu accés a persones o sistemes que us donin aquest suport per poder no només fer les coses bé, sinó també canviar. I per als investigadors Burbulis and Densmore, això fa un temps, és el 91, diuen que el que és distintiu, el que és únic de la professió és el compromís amb el servei públic. Una ètica professional que fa que la docència sigui una vocació diferent de moltes altres professions menys altruistes. Hi ha gent que vol que sigui una professió més egoista, però per definició la docència és una professió altruista. Posa primer, en primer lloc, altres persones, en especial els nens, els alumnes. I es distingeix per la seva passió, per el seu valor emocional positiu. És una professió molt i molt emocional, no cal que els ho digui. Arribes a casa esgotat, sovint necessites les vacances quan arriben. I el govern vol retallar aquestes vacances dels docents, donar-los menys temps. Entenen el que significa ser professor i la inversió emocional que suposa, que esgota, que drena completament les persones. És a dir, que també algunes qüestions ara sobre autoavaluació de docents. Sí. Per exemple, participes en converses d'aprenentatge, sobre aprenentatge amb els col·legues o amb els alumnes. Vaig estar en una escola primària a Cambridge amb nens d'uns 9 anys i estava en una classe, vaig estar en una classe assegut allà 3 hores i el professor, el mestre, va decidir que el que farien aquell dia seria simplement parlar de l'aprenentatge, de com aprenien millor, on aprenien millor, etc.
I al final d'aquest temps li vaig dir, és increïble, aquests nens són molt i molt bons, són molt astuts, fan unes preguntes molt punyents, molt pertinents, són tan conscients del seu propi aprenentatge. I deia, sí, sí, però no van començar així, no han començat així. He tingut 3 anys aquesta classe, han trigat 3 anys a arribar a ser així. I en un moment parlaven, per exemple, de com aprenien millor, si aprenien millor. Hi havia una nena de 9 anys que li va dir al professor, sap què? Quan ens diu, deixeu els llapisos a la taula i escolteu-me, aleshores pares, atures el nostre aprenentatge, estem aquí aprenent, parlant de coses, i ens dius, deixeu els llapisos i escolteu-me. Això interromp el nostre aprenentatge. I com responia, com podia respondre el professor a un repte així? Hi va haver un silenci i s'ho va pensar i va dir, és una bona pregunta, és una bona qüestió, com podem potser reorganitzar aquesta classe de manera que puguem tenir en compte el ritme diferent d'aprenentatge dels nens, les diferents maneres, els diferents ritmes. Com ho fem això? Doncs la nostra responsabilitat com a docents és aquesta, pensar en com fer que la classe sigui un lloc millor per a l'aprenentatge. Quina és la naturalesa de les converses a la sala de professors, per exemple? Les reunions estan dominades per temes rutinaris o realment parlem de com millorar la cultura d'aprenentatge? Estem oberts a compartir problemes? Com a mestre durant 5 o 6 anys, la meva primera feina com a mestre, com a professor, mai no parlava amb ningú altre sobre la meva docència. Vaig tenir problemes de disciplina, vaig llegir el llibre No somriguis fins al Nadal, potser era massa amistós, vaig trigar un any, de fet, però aquests problemes no els compartia, sempre estava nerviós que no entrés al cap d'estudis i digués, senyor Macbeth, què està passant en aquesta classe? És a dir, que compartir això, parlar dels problemes, no és gens fàcil. I els errors comesos, així, parlant d'ells, és com s'aprèn també i com es dona suport als col·legues. Warren Little, que parlava de l'aprenentatge, deia que hem de buscar les connexions entre això amb una curiositat agressiva i un escepticisme saludable. L'inspector en cap a Anglaterra, l'infame Chris Woodhead, va escriure un llibre en què em citava freqüentment com a l'home al centre de la foscor dins l'educació britànica. Sí, sí, vaig obrir el diari i tenia allà la meva foto i posava l'home al cor de la foscor de l'educació britànica. Va escriure un llibre que es deia Class Wars, les guerres de les classes, i deia una cosa fantàstica. Els professors ensenyen i els alumnes aprenen. És tan senzill com això. I els estúpids professors que diuen que és una cosa molt complexa s'equivoquen, perquè si ensenyes, els nens aprendran. Tan senzill com això. L'inspector en cap d'escoles, imagineu-vos. Vaig mirar a internet, vaig buscar fa un temps, vaig buscar teaching, docència, i learning, aprenentatge, a Google, imatges, i em van sortir aquestes imatges. Si voleu dedicar 30 o 40 segons per parlar amb algú que tingueu al costat o al davant, de què diríeu que és l'aprenentatge i l'ensenyament, la docència? Si haguéssiu de dir amb una paraula, parlar amb una paraula de la qualitat de l'aprenentatge i la docència, què diríeu? Seré molt generós i us donaré un minut, perquè estic generós avui. Parleu amb qui tingueu al costat, una paraula per definir la qualitat del bon aprenentatge, del bon ensenyament. Compartit, no? Aprenentatge compartit seria el lema, no? Sí, sí.
Okay, we're going to have to, because of my luck. Bé, m'ho de dir en anglès, perquè, com sabeu, el català no és el meu fort. Doneu-me alguna paraula, una paraula... Poden dir-li que pot fer servir l'auricular, si vol. Compartir, gaudir... Terrible, eh? Quina heretgia. Es pot gaudir l'ensenyament. Sí, sí, gaudir. Entorn. Sí, és difícil pescar si no tens un riu. Oi, és difícil nedar si no hi ha aigua. És difícil anar en bicicleta si no tens bicicleta, oi? L'entorn és important. Companyia, sí. És una cosa molt col·legiada, oi? Molt col·lectiva. Aquí tenim també gent molt gran, però que encara estan aprenent, òbviament. És una cosa al llarg de tota la vida. Tothom sembla que estan fent coses, jugant, actiu, activitat, oi? És una cosa molt activa i que deia... Pràctica. Cosa manual, pràctica. L'aprenentatge és quelcom actiu. I això que dèiem, col·lectiu o recíproc, oi? Gent que aprèn junta, amb aquesta mena de companyonia. Bé, aquí, com diuen els programes de cuina, us ensenyaré el que ja tinc preparat abans, el que he cuinat abans. Són algunes respostes preparades, però que s'ensemblen una mica al que dèieu. L'ensenyament ha de ser l'aprenentatge està integrat en les relacions, contextualitzat, el que dèiem de l'entorn, centrat en el qui aprèn, tot està enfocat, centrat en qui està aprenent, en l'aprenent. Relatiu als talents, a les habilitats i les disposicions, que dona suport també, dona suport però exigeix. Per exemple, aquest d'aquí que està a punt de saltar a la piscina, no sé si està tan segur del tema, o el nen que va amb la bici. Però veiem aquesta activitat pràctica. A Anglaterra passa una cosa terrible, que els nens no poden tocar, els alumnes, els professors no poden tocar els nens, per molts motius. Però quan vols, els professors molts cops necessiten aquest contacte físic, si els nens estan preocupats, el poder fer-los una abraçada. Aquest contacte físic és molt important. Que es gaudeix, però arriscat, relaxat, però alerta. El millor aprenentatge és quan els nens o els adults estan més relaxats però també alerta. I com hem dit abans, que no té en compte l'edat o al llarg de tota la vida. És a dir, seria la docència i l'aprenentatge en entorn salvatge i no en captivitat. De fet, vull veure el que passa amb la meva neta de 4 anys, ara que està començant a aprendre aquest aprenentatge en captivitat. Però, com deia Carol Dweck, nord-americana, per estar realment capacitat fora de l'escola, la gent ha de desenvolupar formes de competència específiques de cada situació, és a dir, coses específiques del context en què treballen, en què es mouen. I diu, a l'escola l'aprenentatge és més generalitzat, creant una situació per la qual es pot transferir molt poc directament des de l'escola, des de l'ús escolar a l'ús de la vida real, a l'ús de fora de l'escola. Hi ha molt poc que es pugui aplicar directament. Si pregunteu, per exemple, a John Macbeth, què vas aprendre a l'escola, què vas poder fer servir a la teva vida, doncs no gaire, la veritat. I l'OCDE, que prova gent en països industrialitzats, no només fa proves del que se'ls ha ensenyat als nens o del que han après, sinó de també en quina mesura els alumnes poden extrapolar, poden portar més enllà el que han après i aplicar els seus nous coneixements i habilitats en nous contextos.
El meu educador més favorit de tots els temps, David Harkin, de Harvard, va fer un experiment, una experiència amb nens, en el que ell en deia un camp obert, un terreny obert, si podien agafar el coneixement i aplicar-lo en aquest camp obert. Sense tenir cap suport, ni el llibre, ni el professor, i els nens que arribaven a un 100% en els exàmens de classe, després treien un 0 quan no tenien aquelles coses al seu voltant, aquestes crosses. I si havies tingut molt bons professors, si aquests professors t'havien ajudat, els joves, a saber com aprendre i a transposar aquest aprenentatge de la classe a altres contextos, i no sé si això passa a Espanya, però a Anglaterra vam veure que els nens de matemàtiques, per exemple, travessaven el passadís per anar a la classe de ciències i el professor de ciències els diu, això és el que heu après en matemàtiques. I llavors diuen, sí, però això és ciències naturals. I et diuen, sí, sí, però pots aplicar el que has après de matemàtiques a la classe de ciències? I no se'ls dona gaire bé el portar fins i tot això, el coneixement d'una situació a una altra, d'una assignatura a una altra. Estic segur que això no passa aquí. David Perkins. És això. També un gran ponent. Demanin per qualsevol dels seus llibres. Té unes obres fantàstiques, molt accessibles. I hem fet molta feina junts, revisant rutines senzilles. Això, connectar, ampliar, qüestionar. És el que, del que parlo ara, que és connectar, segons la vostra experiència. Estic fent alguna connexió? Estic connectant aquí? O estic ampliant el vostre pensament? Ho espero. Us estic qüestionant? Estic qüestionant el vostre pensament, la vostra mentalitat? Ho espero. Això és el que han de fer els bons docents, els bons professors. Han de connectar, ampliar i qüestionar el pensament. És una trilogia molt senzilla que funciona molt bé. I una altra cosa, una altra bona pregunta. Què et fa dir això? Per què ho dius, això? Per exemple, el tema de quan no aixequen la mà als nens i dius, i què et fa dir això? En una classe, per exemple, 2 i 2 són 5. Què et fa dir això? En lloc de dir directament, està malament. És aquesta la resposta correcta? Bé, és la pregunta correcta a una pregunta diferent. En què està pensant el nen per dir 2 + 2 = 5? Què et fa dir això? Què creus que saps? És una altra bona pregunta. Què creus que saps però no és així? O què et confon? Hi havia també un alumne a la meva classe i això és el que em confonia a mi. Ell volava de Glasgow, on jo visc, al nord de Scotland. Vaig volar de Glasgow a Boston. Quant triga això, l'avió? 5 hores? I quina és la diferència horària entre Glasgow i Boston? 5 hores? I per què l'avió simplement no puja i espera que Boston vagi girant i es posi sota? Resposta? Vostè és professor, no? Respostes en targetes per després, sisplau. No, però sí, són grans preguntes. O per què els pilots kamikazes porten casc? Quan parlem de la velocitat de la llum, per exemple, quina és la velocitat de la foscor, doncs? Quines coses et preguntes? I aquesta rutina, que ara és cada cop més freqüent en moltes classes, podem practicar-la. Jo faré una pregunta, vull que hi penseu un moment i que després en parelles en parleu, ho compartiu. Ara no ho faré, però potser després. Però fer això en les classes també, fer les coses en parella, perquè hi ha gent que vol aixecar la mà, fer-ho ràpid, doncs no. Baixeu les mans, compartiu amb el veí i potser arribeu a conclusions, a respostes diferents. En una classe de matemàtiques, per exemple, quantes respostes diferents o quantes maneres diferents de resoldre un problema.
Això em permetrà ara veure una mica d'aigua de seguida. Les 5 W més H en anglès, òbviament això en català no funciona, però penseu un minutet mentre jo bec una mica d'aigua. Si haguéssiu de dir què és el més important en l'aprenentatge dels nens, què és el que més importa, el què estan aprenent, el on estan aprenent, el quan ho aprenen, el qui o amb qui estan aprenent, és el per què o és el com estan aprenent. Penseu també, parleu una mica amb el veí durant un minut. See, I timed my cough just for that. Okay. That was good, wasn't it? I've totally lost track of time here, should I? Maybe 10 minutes. 10 minutes? 10 minutes. 10 to 15, okay. Okay, what would you say is the most important? El més important, el com? El com de l'aprenentatge? El per què? El com i el per què? Algú vota per un altre? Bé, aquí tinc també el que havia guanyat abans ja. Potser no hi estareu d'acord, Anés. Però s'ha fet força en recerca per donar-nos a pensar que amb qui aprens és molt i molt important. El que en diem l'efecte compositiu, del qual s'ha fet molta recerca en diversos països. Però el com s'aprèn, clarament també podem argumentar que és el que t'emportes al cap i a la fi de l'escola, oi? La capacitat d'aprendre, el com aprendre. I el per què també després. Vaig tenir, per exemple, problemes amb l'inspector que comentava abans perquè deia, o perquè un alumne deia, per què m'ensenyes això avui? I ell deia, això és ridícul, un alumne mai no hauria de preguntar això, el per què estem aprenent. I el on, també pensem en l'on, si pensem en els deures, per exemple, dels nens, on fan els deures, els fan a casa, amb els amics, o davant de la televisió, escoltant música a tot volum, on? També s'ha fet força recerca dels nens fent els deures a casa, i de vegades, per exemple, escoltar música pot ser molt útil, perquè et pot ajudar a concentrar-te en la feina, etc. Quants de vosaltres escolteu música quan estudieu, per exemple? I us sembla útil? Així doncs, el on i el quan, per exemple, t'aixeques a les 3 de la matinada i dius, ui, quina gran idea, o a les 3 de la tarda. Sabem que a les 3 de la tarda, per exemple, és el punt més baix. És quan hi ha menys energia. I quan hi ha més, a les 3 de la matinada. És una generalització, esclar. Però, i el què ho he posat a baix de tot perquè en certa manera és el que desapareix més ràpidament, sobretot quan arribes a una edat més avançada com jo, el què està desapareixent cada cop més. Aquí tenim aquest pòster que hi havia en una escola anglesa pels passadissos, estava als lavabos i tot arreu per on anessis per l'escola, i el cap d'estudis anava per l'escola i anava dient als alumnes, què heu après avui a l'escola? Doncs bé, a matemàtiques hem fet les medianes i la mitjana, això hem fet a matemàtiques. I diu, no he dit què us han ensenyat, us he preguntat què heu après. I anava sondejant, què heu après? Què heu après avui a l'escola? I ho farem molt ràpid, això de les 4 W més l'H. Però l'aprenentatge
estàtic, el que està per sobre de la superfície. Aquest és el meu intent de fer una olivera. De fet, quan vaig ser a Atenes i vaig veure les oliveres, sabeu com el temps calorós es van cremant les oliveres, però tenen unes arrels molt i molt llargues que aprofundeixen. I vaig pensar que aquest és un bon mètode per entendre el que hi ha per sota del nivell superficial, la metacognició del pensament, les coses que t'emportes d'un context a un altre. I l'efecte dels iguals, dels companys, també és important. El pare, per exemple, aquí que diu jo deixaré de portar els pantalons així quan tu també deixes de portar-los així. N'hem vist uns quants d'aquests quan esperàvem a fora abans, eh? Estàvem meravellats d'aquests nois mostrant la seva anatomia. Una mica estrany. El com, aquí tenim una cosa senzilla, la Universitat Oberta del Regne Unit, per exemple, aquí deia un temps, s'ha de prendre un temps en un moment el professor per veure com està, què estan fent, com estan aprenent, què estic aprenent jo com a professor, com a docent també, i què faré després, a continuació. És a dir, el fer una passa enrere al professor i reflexionar un moment sobre el context d'aprenentatge. I Ken Robinson, no sé si va venir aquí, però vam estar parlant, i em deia que si no estàs preparat, no estàs llest per equivocar-te, mai no se t'acudirà res original. Perquè per quan arriben a ser adults, la majoria de nens han perdut la seva capacitat, tenen por d'equivocar-se. Jo, de fet, ho recordo, quan estava a l'escola, teníem a més la corretja a Escòcia, quan t'equivocaves, clac, corretja, és a dir, els errors eren castigats. Els errors eren el pitjor que podies fer. Mentre que també tenim això, un professor jove, un mestre que tenia això, un professor molt modern, amb texans i cueta, i cua que els alumnes els encantaven, i deia, si fracasses, torna a provar i fracassa millor. 225 cops, per exemple, fracassos hi va haver per una vacuna que es va desenvolupar, i li van preguntar 225 cops ho he provat, i diuen 225 cops has fracassat, i dius no, 225 cops d'oportunitats per millorar, per fer-ho millor. Aquí hi ha també una obra de Baroness Susan Greenfield, L'altre lloc, quan estem a Cambridge diem L'altre lloc, no el diem pel nom. Oxford, òbviament em refereixo, però no diem Oxford, diem L'altre lloc. Un estudi que es va fer sobre hores a l'escola, hores a casa i hores al món virtual. El 2010. De vegades es pensa que en aquestes 900 hores es pot fer molt i es pregunta i per què no estan aprenent els alumnes, per què no milloren els resultats. I hem de pensar també en termes de tot el que hem fet en aquests anys de govern. Doncs perquè en realitat és una minoria el temps que els nens passen a la classe comparat amb el que passen fora de classe. Però com nosaltres, com a bons docents, podem establir connexions entre, per exemple, les hores del món virtual, les hores a casa i les hores a classe? Com podem crear aquestes connexions? Aquí, per exemple, estem a Tandy. Com has estat? La teva mare i jo estem bé. I et trobem a faltar. Sisplau, apaga l'ordinador i baixa a sopar alguna cosa. T'estimem. El pis de dalt, el món virtual. I parlem també de la construcció del constructivisme, els teòrics constructivistes que diuen com l'aprenentatge es construeix, i si parlem, pensem en els llocs on es construeix l'aprenentatge, com organitzem, com intentem reunir aquests diferents contextos dels pares, els mitjans, l'escola,
el barri, les activitats extraescolars. Aquest és el repte al que s'enfronten les escoles i els docents. Com s'estableixen connexions entre tots aquests elements? I vull... acabar breument, 5 minuts, parlant de la Universitat dels Nens, la Universitat Infantil del Regne Unit. Graham Greene diu que parla del moment de la... el moment que la infància és el moment en què s'obre la porta i es deixa entrar al futur. I actualment al Regne Unit hi ha 1.500 destinacions d'aprenentatge, és a dir, llocs fora de l'escola on poden anar els nens a aprendre. D'escoles n'hi ha 2.714 a Anglaterra, ara de fet n'hi ha alguna més, que participen en aquesta Universitat dels Nens, i part del que fan és que es comprometen a formar part d'aquesta gran xarxa i m'identifiquen a través d'un mapa que hi ha al lloc web. Si posen Children University veuran aquest mapa, un mapa interactiu on veuran tot el Regne Unit amb milers de llocs on poden anar els nens. I si pensem en Barcelona com a ciutat que ofereix un entorn increïblement ric per a l'aprenentatge, totes les organitzacions, agències, institucions, aquests llocs, o simplement baixar caminant per les Rambles es pot aprendre molt. O als aeroports, què es pot aprendre en un aeroport, per exemple? El temps. Però si mirem aquella taula, per exemple, els destins que hi ha a l'aeroport, pensant en tots els llocs, o un cementiri, què es pot aprendre en un cementiri? És un dels destins d'aprenentatge que han estat validats, per exemple, aquí. Com era la longevitat, per exemple, anys enrere, quan vivia la gent, com eren les famílies, em pregunto quina mena de malalties hi havia, etc. Així doncs, les destinacions d'aprenentatge són validades en aquesta Universitat dels Nens. S'ofereix una oportunitat d'aprenentatge validada i la Cambra dels Comuns li ha posat un logotip i posa destinació d'aprenentatge validada per la Children University. Són llocs on el govern valida, diguéssim, que poden anar els nens a aprendre alguna cosa. Els museus, aquest és el museu de Strozzi a Florència, perquè ara hi ha també altres destinacions, aquesta Children University a Europa i fins i tot a Malàisia, Austràlia, Hong Kong, Xangai, Pequín. S'està convertint, està esdevenint un moviment internacional. I els nens s'hi apunten i participen i llavors se'ls dona un passaport a l'aprenentatge. I quan va començar a emetre's aquest passaport, els nens deien: no, aquest passaport no és com els de veritat, perquè els de veritat tenen les vores arrodonides, no rectes. I ho van canviar i els van fer arrodonits. I llavors, quan tenen 30 hores de segells validats al seu passaport, els nens poden anar a aquesta universitat i es graduen allà amb el rector i van els seus pares i tots van vestits, mudats. Pares que potser mai no han creuat la porta d'una escola van a aquesta graduació. Doncs bé, això ho he avaluat, jo he estat avaluador durant 4 anys i els nens van després a escola amb molt millor, amb millor actitud, perquè si no van a l'escola no poden participar en això. És a dir, que encara que no s'hi sentin bé a l'escola, l'actitud envers l'aprenentatge i envers l'escola ha canviat de forma bastant dràstica gràcies a aquest projecte, a aquesta iniciativa. És un petit exemple. Però una de les coses que sabem quan parlem del canvi, de com es produeix i de la qual és un exemple aquesta Children University, aquesta Universitat dels Nens, a tots els països del món, els innovadors, és a dir, vosaltres, la gent que innova, estan aquí, després hi ha els que adopten primer, els primerencs, després la majoria primerenca, després la majoria tardana i després els endarrerits. Però això mostra una mica la corba que triga a implantar-se els canvis. Però són, en aquest cas, els docents, els professors, els que han de liderar aquest canvi.
Tres coses per acabar. El paper vital d'uns pocs, els que fan com una mena de viver d'experiències, uns pocs que poden iniciar una epidèmia, uns pocs professors, això ho hem vist cada cop més en les recerques que hem fet, un petit grup, no es pot fer individualment, però un petit grup de professors que facin una cosa diferent, i després cal el factor de l'adherència, diguéssim, és a dir, l'epidèmia no funciona si no hi ha un contagi per contacte, cal aquesta adherència, aquesta comprovació que funciona, i després el poder del context, és clar, perquè els acadèmics no poden treballar si no hi ha un context que sigui prou útil, que doni prou suport. Així doncs, què començareu a fer que no hagueu fet abans? Potser heu de començar a fer alguna cosa i potser deixar de fer-ne una altra o seguir fent-ne altres. Per exemple, es pot pensar què puc deixar de fer que portem tant de temps fent o què és tan important que hem de seguir fent-ho i quines són les coses que no hem fet abans però que podem començar a fer ara. Aquesta és l'equació que hem de tenir en compte. I també parlant de passar desapercebut, de volar per sota el radar, quan fem això, els professors que volen canviar o els líders de les escoles que volen canviar les seves escoles saben com passar desapercebuts, com volar per sota el radar, arribant als límits del seu mandat i del que hi ha dins l'abast professional dels docents. El que es pot arribar a canviar per crear una diferència. I per això cal aquest sentit molt fort de rendició de comptes intern. Si creus que ets massa petit per marcar una diferència, vol dir que mai no has estat al llit amb un mosquit. Soc molt conscient en totes aquestes discussions, en tots aquests debats, que no hi ha cap resposta senzilla, perquè si jo arribo al vostre país i us dic com heu de fer les coses, perquè vosaltres treballeu en un context que coneixeu molt millor que no pas jo, i sabeu quins són els espais o els vectors per al canvi. Però em sembla que al llarg d'un període llarg, potser durant molt de temps, el millor exemple seria potser a Hong Kong, on han estat treballant durant molt de temps amb els professors, encoratjant-los i buscant exemples de treball col·laboratiu entre els docents per dir al govern, mireu, això és el que han aconseguit els docents, obriu els ulls i veieu, mireu la qualitat de la feina acomplerta. I si vas allà i parles amb els docents a Hong Kong, et diuen no, busquem altres professors perquè allà porten molt els professors fora de les escoles i fan tallers per a professors. Jo n'he fet molts, n'he impartit molts d'aquests tallers, però en última instància els professors aprenen millor, ens diuen, quan tenen l'oportunitat d'aprendre dels seus col·legues, dels seus companys. Hi ha molta recerca que ens diu això, no només a Hong Kong, sinó també a altres llocs. I es creuen oportunitats i estructures perquè els docents es trobin i comparteixin bones pràctiques. Això és molt més efectiu que treure els professors de les seves escoles a escoltar gurus de Cambridge o d'on siguin. És a dir, que el canvi apareixerà a través del treball col·laboratiu dels docents compartint bones pràctiques. I com es creen aquestes, això a les escoles? La meva filla, de fet, és directora d'una escola a Escòcia, cap de professors, ella se senta amb tots els docents i dediquen una estona a pensar com nosaltres, com a grup de professors aquí, podem crear l'espai per fer les coses per tal que no necessàriament sí, podem fins i tot ensenyar menys perquè aprenguin més, és a dir, reduir el temps que donem classes, diguéssim, s'hi aprendran més si nosaltres també dediquem una mica de temps a compartir les nostres pràctiques. Una de les fal·làcies de molts governs és que pensen que si dius als
mestres, els docents, que dediquin més temps a ensenyar, a donar classes, els nens aprendran més. I no hi ha cap prova que suporti això. En canvi, sí, al contrari. Sí, hi ha proves de professors donant menys classes i aprenent més als professors, als alumnes. Però ni els governs ni els sindicats, fins i tot, ho entenen, això. Un dels perills, de fet, amb els sindicats. Jo he estat treballat amb un sindicat de docents durant 20 anys a intentar convèncer-los que no es tracta de confrontació ni de que tot el que suggereixi el govern s'ha de tirar a les escombraries, sinó que es tracta de tenir una actitud amb més iniciativa, suggerir al govern coses de com es podrien canviar les coses. Aquest sindicat, de fet, de professors, ha ajudat molt a canviar la mentalitat del govern, sobretot pel que fa a l'autoavaluació dels docents. No només a Finlàndia, de fet, quan mirem les dades de l'OCDE i la desglosem per grups ètnics, per immigració, per tota mena de coses, aleshores tens un quadre molt diferent. Als Estats Units, per exemple, és clàssic que no té bons resultats globals, però has de mirar que també hi ha una gran població volàtil, sobretot a la frontera mexicana, per exemple, que arriba molta gent que no parla anglès com a primera llengua. És a dir, que a tots els països on hi ha una barreja ètnica molt complexa s'ha d'anar molt de compte a l'hora d'extreure conclusions similars a les de Finlàndia. Hong Kong és semblant, els hi va molt bé, Singapur extremadament bé, però són països amb poblacions molt homogènies. És a dir, que és una mesura que no és prou sofisticada per dir-nos res. Una de les mesures, per exemple, és la diferència entre el que ho fa millor i el que ho fa pitjor. On hi ha la distància més gran, sap on, quin país hi ha més distància entre el que ho fa millor i el que ho fa pitjor? És a Nova Zelanda. Entre la població indígena i la població blanca, perquè el sistema no ha afrontat aquesta disparitat. Tot i que en alguns sentits, com deia abans, Nova Zelanda és considerada per l'OCDE com un dels països més avançats. Però sempre tenim encara aquesta gran disparitat. La pregunta sobre la jerarquia és una pregunta realment complexa, complicada, de si hi hauria d'haver diferents qualificacions de professors, que hi hauria professors principals, per dir-ho així, o caps d'unitat, paraprofessionals, etc. Si agafem el Regne Unit com a exemple del perill d'això, per una escassesa de professors i per altres raons polítiques, hi ha molta gent que ha arribat com a ajudants de docència, ajudants de professor, que no tenen qualificacions. De vegades són pares, són molt amables, molt disposats i ajuden els professors, ajuden els alumnes de la classe, però per l'absentisme o l'escassès de professors acaben assumint el control de la classe, amb la qual cosa acabes tenint gent no qualificada a escola que acaba ensenyant, donant classes. Òbviament el sindicat s'hi oposa, com no podria ser d'una altra manera, perquè és un mal servei, de fet, per als nens, el tenir com a professors gent que no està qualificada. I és la part més fina d'una falca. Quan comences a ficar aquesta falca, i col·legues escocesos ho han investigat molt, això realment arriba a ser un escàndal i no està millorant en absolut. De fet, està empitjorant. Així doncs, crec que sempre s'ha d'anar amb compte amb aquesta noció dels paraprofessionals, per dir-ne així. Està bé tenir-los, però s'ha de posar límits respecte al que poden i no poden fer. Que donin classes aquests no professionals simplement no és acceptable. Però també, quan estava assessorant el govern de Tony Blair, teníem una sèrie de gent de la indústria, de tot arreu. Teníem gent que venia com Ben Levin de Canadà, com venien com experts externs,
i volien també introduir unes pagues per rendiment, és a dir, pagar diferent, de forma diferent, als professors en funció del seu rendiment. I Ben Levin, del Canadà, que havia estat ministre allà i el principal investigador del món en això, deia que no hi havia proves enlloc, en cap lloc del món, cap prova de cap mena que aquesta paga diferencial beneficiés, de fet, els docents. I vaig estar fa un any a Nova York, en una cimera, un congrés, on hi havia ministres de 52 països, em sembla, durant 3 dies, hi havia 5 països que deien que estaven a punt, de fet, d'introduir aquesta paga per rendiment, aquest plus per rendiment, i els experts els hi van dir, penseu-vos-ho bé perquè pots causar grans divisions, i de fet tampoc no hi ha cap prova que ajudi. I alguns d'aquests països, com Malàisia, s'ho van repensar i van suspendre-ho per aquestes proves que hi havia. I, òbviament, les escoles no ho poden fer tot, això que dèiem. Les escoles no ho poden fer tot. Això em sembla que és el títol d'un llibre i és, a més, una cosa molt desemparadora, diguéssim, que desprotegeix molt posar aquesta pressió sobre els professors, que el govern digui vosaltres podeu reparar les ruïnes de la infància. Vaig estar treballant, per exemple, al Canadà, on teníem nens del que en dèiem de la primera nació, és a dir, els esquimals, diguéssim, la gent que vivia al cercle àrtic, i com imaginareu no hi ha gaire coses a fer a l'hivern ni la resta de l'any. De fet, allà hi ha un gran problema d'alcoholisme i els nens, abans de néixer, ja tenen síndrome alcohòlic fatal, és a dir, són nens que ja venen danyats i arriben a les escoles i el govern et diu: tu pots arreglar-ho si ets prou bo com a professor. Però ja han perdut tant de la seva capacitat d'aprenentatge pel seu entorn, pel seu context, que no s'hi pot fer gaire. Un dels desenvolupaments de les iniciatives en què ha participat Escòcia en particular és el que es diu treball multidisciplinar. I el millor exemple que se m'acut actualment en una escola de l'escola Phoenix, a Escòcia, tenen allà treballadors sanitaris, treballadors socials, psicòlegs, treballadors comunitaris, pares, gent de la indústria, i porten, han creat de fet una xarxa amb tota una sèrie de gent que saben com donar suport als nens en diferents contextos. I això ha estat absolutament crucial per a aquesta escola, que els professors no havien d'enfrontar-se al fet que el 70% dels nens de la classe tenien necessitats d'educació especial. El 90% dels nens d'algunes classes, per exemple, no tenien ni tan sols l'anglès com a primera llengua. És una càrrega molt gran per als professors, a no ser que portis serveis de suport extern, com tots aquests que dèiem. En termes del que dèiem abans, no és que es facin càrrec de l'ensenyament, però sí que ajuden, donen suport i treballen de forma col·laborativa amb els docents. No sé si coneixeu les escoles de full service, de servei complet, que en diuen als Estats Units, per exemple. Són escoles que no es veuen a si mateixes com a petites illes dins la comunitat, sinó que tenen xarxes molt fortes creades amb la comunitat. Bé, això del hole in the wall, del forat a la paret, els feien comunitats on els nens, de fet, no anaven a escola. I posava un ordinador a la paret, penjat, i llavors mirava amb una càmera el que feien els nens, i els nens s'ensenyaven els uns als altres i aprenien junts. I la noció, doncs, era una mica que no cal l'escola perquè aquests nens ja els hi va bé prou, els dos, ells sols. Però el resultat va ser, de fet, que l'escola, en moltes maneres, era molt més important. I el docent, el professor, esdevenia algú que no era tant algú que lliurava coses, que entregava coses, sinó que ajudava els nens a col·laborar de formes diferents per aprendre, fent servir valença del capital social dels nens. Quan parlàvem també del Khan Academy, als Estats Units també ho poden, la poden buscar, la Khan Academy, hi ha centenars
d'escoles als Estats Units que participen en aquesta Khan Academy, i el que fan és fer servir aquesta noció d'ensenyar a l'escola i els nens fan deures. El que fan a casa els nens, els deures, és allà on fan l'aprenentatge. O sigui, volen fer al revés, és a dir, l'aprenentatge a casa i els deures a l'escola. I han creat uns breus vídeos amb les diferents capes que els nens estudien a casa i després quan arriben a l'escola treballen en grups i treballen en xarxa i parlen del que han après, i el professor es converteix més en un moderador, en un facilitador que treballa amb els nens en els diferents grups i que els ajuda amb les coses que no hagin entès. Però el tema amb aquestes cintes, amb aquests vídeos, és que els poden tornar a veure, els poden parar, si no han entès una cosa, els poden tornar enrere, i això altera la relació, diguéssim, canvia la relació i dona un rol diferent als docents a la classe. Però sí que entenc el que diu vostè, que totes aquestes coses, de fet, accentuen, enfatitzen el valor de la professió docent. Els que pensen que en aquest nou món no caldran més professors, està clar que la professió docent, el rol de la professió docent canvia, però cada cop seran més importants, perquè hi ha cada cop menys gent a l'església, menys gent en famílies nuclears, menys oportunitats de vegades pels nens. Els professors es convertiran, de fet, esdevindran el grup que tindrà aquesta base moral, per dir-ne així, el conjunt de valors que entenen la naturalesa dels nens i la naturalesa de l'aprenentatge.